Vulcan, en comptes de perdre el temps comptant, ordena-li a aquest gegant que ataqui ara mateix. Vinga! Mira que sou tacats. No et deus pas esperar un atac com cal per aquesta misèria, oi? Apa! L'ha fet tornar! Màgic! Orphan! Sou aquí! Perdona'm, Orphan. El dia que vaig despertar el Killing Doll del seu son, va poder llegir el fons del meu cor. És així com va saber que existies i em va fer xantatge. Si no t'entregava ell, aquesta ciutat, la ciutat de l'Enhatam, quedaria completament destruïda. Tota la ciutat? Per això ho he fet. No em mereixo que em perdonis. Em sap molt de greu, Orphan. Ha estat culpa meva. Steph, mira que n'ets, no m'has de demanar perdó. Has fet el que creies que era la teva obligació. No t'has de retreure res. Al teu lloc jo hauria actuat de la mateixa manera. No ha estat culpa teva, Steph. Tu te l'estimes molt, aquesta ciutat. Orphan. Ara som-hi! D'acord. Mestre, ajudi'm! Maleït, com t'ho has fet? Ha arribat el moment de passar comptes per sempre, Killing Doll! Compte amb mi. És impossible. Com el podria ajudar? Saps què faria un ajudant eficient? No tinc ni idea del que hauria de fer ara. L'Orphan no el pot guanyar atacant-lo frontalment. Només tu pots fer una cosa perquè el pugui atacar. Quina cosa? Què puc fer? Observa l'Orphan amb atenció. Observa els moviments de l'Orphan amb molta atenció. Així trobaràs el camí més indicat per ajudar-lo. Els moviments? Observa. L'Orphan té la intenció de moure's cap a la dreta. Per tant, jo... Fora, ara! Espases blanques de llum! No pot ser. Jo només he d'obeir les ordres de l'as. Les ordres de l'as! L'ha guanyat! Visca! Moltes gràcies. Què? Que era un home? Ho diu de debò, mestre? Sí, l'Stephen va quedar greument ferit per culpa d'un experiment de bruixeria. I com que l'havien de refer de dalt a baix, va voler adoptar la forma d'una dona. No m'ho puc creure. Jo també em vaig quedar de pedra quan ho vaig saber. Però en el fons, l'Steph és el mateix de sempre. I ens continuem entenent igual de bé que abans. Ja ho has vist al Coliseu, oi? Estic tipa de dir-te que contra el Killing Doll sóc jo qui t'ha ajudat. Quantes vegades t'ho hauré de repetir? Que pesada! D'acord, Tau, és mèrit teu, ja m'ho crec. Mentida! En realitat no t'ho vols creure! Però quina ràbia, quina ràbia!
meu nom. Ara ja entenc moltes més coses. Treure, òrfan! Hola! Continuaré estudiant l'alfabet dels bruixots, òrfan. Em sembla molt bé, però mira de no treure a la llum més objectes estranys. Home, com a mínim així et faria venir. Ah, jo no me'n recordava. T'he portat això. És raïm silvestre, t'agrada, oi? I ben maduret. Boníssim! Oh! Em vas dir una mentida, Steph? Cuida'l molt bé, l'òrfan. Ets la seva ajudant. T'ho demano. D'acord, senyoreta Stephanie. Val a dir que la Stephanie és una noia molt maca. Sí, és veritat. Sí, però... Què passa? No n'estàs convençuda? M'agradaria saber si el nòvio de l'Steph també n'està al corrent que abans havia estat un home. Tu el meu cor tenies per sempre, però ara dius que em deixes. Ets l'amor meu més tendre, l'amor meu primer. Ara a la nit no vinguis pas a visitar-me, en els somnis tot somrient. I fins últim dels instants, fins que no m'has dit adeu, tant de neguit t'he llegit els ulls. Però de cop m'has dit adeu i la mirada t'ha canviat. Llavors has volgut fer-me un petó per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor. En el siguiente episodio... ¿Qué? ¿Recky se ha perdido? ¿Y por qué yo, Volcan, debería preocuparme de estas tonterías? Ahora debo ayudar a una muchacha en peligro. Me espera una gran recompensa. ¿Qué hace aquí ese maldito hechicero? ¿Pero no son esos los mocosos que me engañaron con una moneda de plata? Próximo episodio, la pequeña aventura de Recky. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.